Dilluns vinent deixarà de funcionar l'oficina de turisme situada a la Rambla de la Llibertat de Girona per donar pas a la nova oficina, situada ara a la seu del govern a l'antic Santa Caterina, juntament amb la llibreria de la Generalitat. Es tracta de les primeres dependències que es posen en funcionament aquesta nova seu de la Generalitat i que avui s'han inaugurat oficialment amb la presència, entre d'altres, del vicepresident Carod Rovira. Amb més de 20 anys de funcionament, l'oficina de turisme de la Rambla de Girona forma part ja gairebé de la història de la ciutat, com a referent consolidat de la gent que visita Girona. A partir de dilluns, però, aquesta oficina tancarà les seves portes, com a mínim per a la funció actual, per donar pas a la nova oficina de turisme ubicada al nou edifici de la Generalitat a l'antic Hospital Santa Caterina. Tot plegat és fruit de les negociacions que han portat a terme el govern català i el consistori municipal i que avui s'ha formalitzat amb la inauguració de la nova oficina al carrer Joan Maragall, presidida pel vicepresident del govern Josep Lluís Carod Rovira. La primera inauguració oficial de la posada en funcionament de dues dependències públiques, la llibreria de la Generalitat i l'oficina de turisme de Girona, per tant, amb un acord permanent de col·laboració institucional entre el govern de Catalunya i l'Ajuntament de la ciutat, en un edifici fantàstic que serà una nova centralitat a la ciutat de Girona i que el mes de juny vindrà a inaugurar ja en la seva totalitat de funcionament el president de la Generalitat, amb l'objectiu de fer totes les gestions administratives més fàcils a la gent de les comarques de Girona. La nova oficina va entrar en funcionament aquest dilluns i juntament amb la llibreria de la Generalitat són les primeres dependències de la nova seu que es posen en marxa. Des d'aquest emplaçament es pretén oferir un servei de proximitat amb informació de tots els elements de la ciutat de Girona, però fent esment també al conjunt de les comarques gironines. Pel que fa al futur de les instal·lacions de l'actual oficina de la Rambla, encara és incert. De moment es tancarà unes setmanes, mentre s'estudia quin assumeix l'espai, mentre que no es descarta que es pugui tornar a obrir com a oficina turística en moments puntuals. Publicitat a les notícies. Tornem amb l'entrevista avui amb Maria Dolors Renau, escriptora de La veu pública de la dona.